A part d'atendre les malalties com un adult, doncs en el cas de pediatria tens un pacient que està en desenvolupament amb totes les alteracions que poden aparèixer durant tota aquesta evolució. També és una medicina que es fa dirigida no només al pacient, sinó que engloba l'entorn d'ensenyament, l'entorn social, familiar, que incideix de manera directa amb la salut d'aquest pacient. Durant l'estada amb nosaltres, els residents aprendran tot el que ha d'aprendre un pediatre general. El primer any començarà per pediatria, neonats i urgències. Som un hospital que tenim molta patologia, que tenim patologia molt diversa, molt complexa i que bàsicament donem sortida al 95% dels nens que venen. Això pensem que pot formar en aquest resident d'una forma molt integral. El resident aprendrà a tractar un nounat normal i sa, tractar un nounat patològic i tractar un nounat crític. En el moment de la guàrdia, quan neix un nounat crític, hi haurà d'anar-hi ell i l'adjunt que hi hagi. Per tant, n'haurà d'aprendre i n'aprendrà des del primer moment. També aprendrà a tractar els nens grans, els escolars, els lactants i en aquest cas aquí també tenim adolescents. Estarà amb els especialistes. Cada un de nosaltres en aquest hospital, cada un dels pediatres té una especialització en pediatria. Estem interrelacionats en tot moment, tot l'equip, estiguem ubicats a urgències, a planta d'hospitalització, consultes o a primària, de manera que compartim tots els casos en tot moment, que si el resident es troba en aquell moment fent una rotació establerta, per exemple, a neurologia, però apareix un cas molt interessant d'hematologia a la planta, doncs coneix el cas i fa el seguiment per no perdre patologies que a vegades són poc freqüents. Un altre tret diferencial d'aquí és també la formació en ecografia. L'ecografia és una eina que ha passat de ser exclusiu de radiòlegs a passar a ser com un segon fonendo pels metges. És un tema que està en auge, però que nosaltres hem apostat i estem fent molta formació i estem fent molta ecografia pediàtrica. Un altre tret diferencial també, tots els professionals de l'equip també anem a donar cobertura assistència primària i això permet tenir un seguiment, conèixer molt a fons el pacient. Aquest coneixement que tenim de l'entorn del pacient és molt enriquidor i ajuda molt a l'abordatge d'aquest pacient.